quan es treballa a classe, la vista al front o a la taula, però nosaltres mirem amunt, cap al sostre, on trobem aquest ventilador. Es tracta d'un dels 25 aparells que l'Ajuntament de Bigues i Riells del Fai ha instal·lat a les escoles al Colomer i al Turó. L'objectiu és millorar la circulació de l'aire després de detectar un augment de la temperatura dins de les aules. Els centres educatius sempre han estat orientats sobretot a aprofitar el sol. Doncs ara aquest canvi que estem vivint, el canvi climàtic, ens fa doncs, la necessitat de que hi hagi una recirculació d'aire per facilitar aquesta ventilació dintre de les aules. De moment s'han instal·lat 11 ventiladors a l'escola al Turó i 14 al Colomer. Tot i així, hi ha aules que s'han quedat sense aquest aparell. En aquest sentit, els centres han prioritzat aquells espais on són més necessaris. A més, l'Ajuntament té previst instal·lar-ne 4 més a l'escola al Colomer. Sabem de sobres que a vegades que això no és suficient per un centre educatiu amb tants alumnes i unes aules que són grans i amb sostres alts. Però ara mateix és el que nosaltres hem pogut per facilitar una miqueta aquesta ventilació, que és el que considerem important. Al voltant de 560 alumnes entre els dos centres educatius es beneficien dels nous ventiladors des d'aquest inici de curs.